Purificació Mascarell, benvinguda a la teua casa. Purificació és a hores d'ara professora de Teoria de la Literatura, Literatura Comparada i Estudis Culturals a la Universitat de València. Investiga al voltant del cànon de la recepció literària i els estudis feministes, però també és una gran escriptora que ha guanyat darrerament el Premi Lletra Ferida de Narrativa en valencià i publicarà en breu la seva novel·la Mireia. A banda d'això, col·labora amb la Caja Books i amb la Biblioteca Elena Fortún de l'editorial Renacimiento, publica en periòdics, parla a la ràdio, és una humanista del segle XXI per al meu gust, però a banda d'això vam tenir el plaer de tenir-la com a becària formarte a esta casa i ens va deixar una, jo crec que molt sòlida empremta amb el seu treball i sempre seràs benvinguda a esta casa. Espero amb molta il·lusió la teua intervenció. Bon dia a totes, a tots. Estic emocionada, he de dir-ho. Estic molt feliç de tornar, com ha dit Maria José, a esta casa i volia donar-li les gràcies expressament a Jaume i a Maria José per haver pensat en mi per a esta conferència i haver-me convidat, perquè la veritat és que Maria José ha dit la petjada que jo he deixat, a mi em va deixar també molta petjada el pas per ací, vaig aprendre moltíssimes coses i ho vaig gaudir moltíssim i a més he de dir que l'oportunitat d'aquesta beca Formarte va arribar a la meva vida en un moment en el que jo necessitava tindre algun tipus de suport econòmic per a poder seguir endavant en la meva trajectòria acadèmica. Moltes vegades no es parla de la precarietat de la vida acadèmica, de com costa des que comences a fer la tesi fins que ara arribes i ara dius ja és professora de Teoria de la Literatura. Han passat molts anys i molts moments en els que abandonaries, tiraries la toalla i diries mira, me'n vaig a secundària i ja està, perquè és un trajecte molt dur i moltes voltes estàs desalentat. I quan Jaume recorde que em va telefonar i em va dir la concessió de la beca és per a tu, clar, va ser un valor d'oxigen bestial. A banda de tot el que vaig aprendre ací, de tot el que em va portar humanament i professionalment, també va ser molt decisiu per a que jo continuara la meva carrera acadèmica, perquè va ser un any d'un xicotet colxó econòmic que em va permetre seguir endavant. Així que per tot això estic ultra agraïda a esta casa, a esta institució i estic felicíssima d'estar ací, de veres. Quan jo estava acabant la tesi en aquell moment i quan vaig tindre aquesta oportunitat d'esta beca, jo he de reconèixer que jo coneixia el museu, havia vingut algunes vegades amb ma mare i ens encantava, però jo desconeixia la figura de Manuel González Martí. Per a mi va ser un descobriment absolut a plegar ací i que tots els companys i companyes m'explicaren qui va ser, què va fer, i bé, em vaig quedar fascinada, fletxada, perquè és un personatge apassionant, un personatge molt poc conegut, quasi un personatge subterrani, però que està connectat amb moltes de les coses que a mi m'agraden de la vida. I dos d'elles són els contes populars, que a mi sempre m'han apassionat des de xicoteta. Jo vaig començar a llegir contes populars i a escriure perquè llegia molts contes populars, em va marcar moltíssim això. I al descobrir que González Martí era també un apassionat de la contística, de la rondallística popular, doncs va ser un vincle molt potent. I després també la passió i l'amor que sentia ell per Morella, per la localitat de l'interior de Castelló, de la que ell era fill adoptiu i que tenia vincles per la seva família, la família paterna. Ja sabeu que en 1951 el van fer fill adoptiu i que el seu avi havia sigut el creador de l'himne de Morella. I bé, ell estiuejava en els anys 40 i 50 a Morella, tenia un vincle molt fort. I bé, jo també tinc molt de vincle amb Morella, tinc una historieta d'amor també amb ella, perquè quan era molt joveneta, als 17 anys, vaig començar a festejar, com diríem en un verb molt de González Martí, amb un xic que està així també a la sala, seguint-me, i que encara continuen junts 20 anys després. I el primer viatge que van fer, perquè ell me va insistir molt, era a Morella, perquè els seus pares havien fet el viatge de noces quan se van casar a Morella i van estar allí 20 dies, i sempre Morella, i tenien 17 anyets i ens van plantar allí. I clar, és superbonic pensar que jo no tenia ni idea de qui era González Martí, però vosaltres sabeu que allí, a lo que és l'Albereda de Morella, que és el passeig que li pega la volta per darrere, hi ha un busto, una estàtua dedicada a González Martí.
que té una estètica així com molt de l'època franquista, i té dos banquets de pedra allí, i està allí el seu cap, el seu busto. I jo recorde ser joveneta i estar allí menjant un entrepà, mirant el seu cap i dient «Qui serà este senyor? I per què està així?» Que bonic va ser quan després vaig descobrir així qui era i el vincle i la importància que tenia per a la seva vida la ciutat de Morella, i que també després per a mi ha sigut fonamental, continuen anant cada 3 mesos allí, en fi, que li tinc una estima enorme, hi ha molts llaços humans també allí. Bé, així que molt feliç d'esta conferència, molt feliç de tornar, i anem a conèixer una miqueta més la seva producció literària, estos contes del Pla i de la Muntanya. Mireu, aquestes fotografies que vos presente així, les he tretes de Todo Colección i d'Iberlibro. És que aquests llibres estan exhaurits, és a dir, tu ja no pots comprar-los en una edició contemporània, has d'anar-te'n a les primeres edicions que es venen per llibreries de vell. Em resulta trist, ho reconec. Pense que un repte que té el museu també és tractar de recuperar, reeditar aquestes obres, i crec que el contacte ideal per a fer això seria amb els de Drassana. Per què? Perquè el valencià de González Martí és el valencià que estan reivindicant ara mateix des de l'editorial Drassana, que és un valencià amb uns trets molt d'ací, molt locals. Aleshores, crec que seria molt interessant aquest vincle, buscar aquest punt de connexió per a recuperar aquests meravellosos 4 llibres. Cadascú d'ells conté 8 contes, per això se diuen vuitenes, i 3 estan dedicats a contes de l'època de la València medieval i un altre a contes que s'ubiquen la trama en el segle XIX. Bé, no dic res nou al parlar de la gran varietat d'interessos d'aquest home polifacètic que va ser González Martí, fundador d'aquest museu, col·leccionista i gran coneixedor de la ceràmica valenciana, i aquesta vessant humorística i caricaturística que també aneu a treballar avui en aquesta sessió, el seu interès per editar revistes, per pensar, per escriure, i com va explorar també la seva faceta, la seva veta literària a través d'esta contística que tenim en aquesta producció. Com molt bé ha assenyalat abans Jaume, estem parlant d'uns contes que van comptar amb l'assessorament lingüístic d'un gran filòleg a l'època, de Carles Salvador, que era una figura fonamental i que ha sigut una figura que va mantindre viu el valencià en un moment en què el valencià estava en una situació molt precària. I després també les meravelloses il·lustracions d'un altre il·lustrador valencià a reivindicar, que és Lluís Dubon. Així vos he posat un exemple del seu traç i de la seva estètica meravellosa, Dubon. Buscant documentació per a aquesta conferència em vaig trobar amb una conferència també que es va pronunciar el 14 de gener de 1949 per Carles Salvador, quan ell era president de la secció de literatura i filologia de la Societat d'Amadors de les Glòries Valencianes de l'Ho Ratpenat. Que títol més bonic, no? Amb aquesta floritura meravellosa. I bé, l'Ho Ratpenat, aquesta institució que en aquells anys va ser fonamental per a la pervivència del valencià i de la cultura valenciana, un moment tan d'oblit i de tanta foscor de la nostra cultura, i l'Ho Ratpenat ahir com a gran defensor, i figures com Carles Salvador, que celebren en aquest any 49, en aquesta conferència, que és quasi com un antecedent a la que estic fent jo avui, celebrava l'aparició de la primera vuitena dels contes de González Martí, i deia això, deia: ara, quan semblava que la prosa valenciana estava relegada, arraconada, oblidada per molta gent, arriba a les nostres mans una sèrie de 8 contes ben escrits, apropiadament il·lustrats, correctament impresos. Clar, estem parlant d'un moment en el que, com molt bé diu Carles Salvador en aquesta conferència, feia 11 anys que no es publicava cap llibre narratiu en prosa, en valencià, en la nostra terra. Cap. És a dir, les úniques coses que es publicaven des de l'esclat de la Guerra Civil en el 36 fins que en el 47 publica González Martí els seus contes, eren poemaris i, com diu Carles Salvador, de dubtosa qualitat, versets, sols, i arriba Carles Salvador 11 anys després d'eixa desfeta, d'aquest buit cultural en la narrativa valenciana, i publica aquests 8 contes fabulosos. O sigui, des de tots els punts de vista, des del punt de vista estètic, des del punt de vista lingüístic, des del punt de vista de la construcció narrativa, des del punt de vista de les trames, dels personatges, de com recupera la història el passat valencià. És a dir, són contes que són d'una perfecció formal i d'una perfecció de contingut brutal. I ho fa després de 11 anys de desfeta i de buit. És molt de valorar
el que va aconseguir González Martí. A mi em sembla que només per això hauria de ser una figura a reivindicar, només per això. O sigui, quan ho penses és com per a dir com va poder aquesta persona aconseguir això i que després hagi sigut oblidat la seva producció literària. Bé, clar, ell té uns antecedents, uns antecedents un poquet anteriors a la Guerra Civil. Estem parlant, abans ho hem esmentat, d'allò que es publicava, aquests cuentets que es publicaven en el Cuento del Diumenge, en aquesta forma de parlar apitxada tan graciosa de València ciutat. I bé, ell també va publicar alguns, de fet, ara després vos parlaré d'un, els Promesos de la Penya Verda, que primer va fer una versió per al Cuento del Diumenge i després ho recupera, l'amplia, el treballa per a publicar-lo en una de les seues recopilacions de contes del Pla i de la Muntanya. I bé, la importància que va tindre aquesta publicació per a mantindre viu també l'escriptura en valencià, l'escriptura narrativa, per a difondre el valencià entre els lectors més populars, entre la classe més popular, perquè eren publicacionetes grapades que es podien vendre en quioscos i que eren molt barates, molt econòmiques i que feien arribar la tradició i el llenguatge valencià a capes de la població que no s'aproparien a una llibreria. Entre 1908 i 1921 ho tenim de forma intermitent publicat, este setmanari il·lustrat, i després també, molt important, la nostra novel·la, una revista literària que portava el Melai Vives, quasi res, que va durar molt poquet realment, un any només, però que també portava aquesta mateixa línia de recuperació de la contística popular a través de grans figures, com per exemple si tenim a Maximilià Tous. Altres referents anteriors a González Martí de recuperació de la contística popular a través de figures intel·lectuals de la cultura valenciana, tenim a Eduardo Chávarri amb cuentos lírics, tenim els socarrats de Muñoz Barrachina, tenim el Tombatossals de Pasqual Tirado, que teniu així una portada modernista preciosa, veritat, la Bolangera de Dimonis també, d'Àngel Sánchez. És a dir, estos serien un poc els antecedents que de segur que havia llegit i coneixia de sobres el nostre González Martí. Bé, tot això lliga amb una recuperació molt potent que es fa en el segle XIX de tot el que significa producció literària popular, tant contes com poesia popular. Per què? Perquè d'alguna forma la consciència dels homes romàntics del segle XIX està la idea de que la producció feta pel poble, la producció literària generada per la població, la producció anònima, que l'han feta generació darrere de generació, conté la llavor, conté l'essència, l'ànima del poble en concret. Aleshores, allà tenim persones com els germans Grimm que recuperen tota la contística popular de tradició alemana i la passen per el seu filtre estètic, en contes com Hansel i Gretel, Blancaneus, etc. Molt lligada també a aquesta reivindicació nacionalista de esta és la nostra cultura, aquestes són les nostres arrels, la nostra essència, i la cuidem i la cultivem precisament per això, aquest punt d'exaltació de les glòries pròpies i de nacionalisme que existia. Curiosament, quan arribem a 1928, este senyor, que és Vladimir Prop, que és un formalista de l'avantguarda russa, publica este llibre, Morfologia del cuento, que passa molt desapercebut fins que en els anys 60 els estructuralistes francesos el recuperen i el tradueixen. Però ja Vladimir Prop en l'any 28 assenyalava que tots els contes de la tradició popular, independentment de que siga de la germànica, de l'àrab, de la del Mediterrani, de la nòrdica, tenen en comú un substrat que ha de veure precisament amb el folk, amb el poble, amb la cultura folclòrica, i aquest substrat que comparteixen, ell el destil·la i acaba concloent que en els contes populars de totes les tradicions populars existeixen 31 funcions. I aquestes 31 funcions que són com ho diríem, com rols o funcions que desenvolupen els personatges i els objectes en els contes populars, es poden trobar perfectament també en els contes de González Martí. Ahí es veu el substrat popular d'aquesta contística també del nostre autor. I així a Espanya tenim també referents de recuperació de la cultura popular, de les llegendes, dels contes com Bécquer, que ha sigut, des que es va publicar aquest llibre, veritat, un best-seller contínuament llegit i que també veu, Bécquer mateix ho reconeix, que veu de les arrels tradicionals, que ell va escoltar una llegenda no sé on i ell la recupera. Òbviament l'escriu amb l'estil, amb l'estilística d'un gran artista com és Bécquer,
però la història és popular. I és això també el que fa González Martí. I després també m'agrada molt reivindicar la feina que va fer una autora de l'edat de plata espanyola, que està ara reivindicant-se, que és Elena Fortún. Jo diria que era una dona de la generació del 27. Ara se les coneixen com la sin sombrero. A mi no és una terminologia que m'agrada molt, lo de sin sombrero, em veig un poc terminologia lligada un poc al màrqueting, prefereix parlar de dones de l'edat de plata o de dones de la generació del 27, i igual que Lorca també va recuperar el cançoner tradicional, les cançons populars, les va incorporar a la seva producció poètica, Elena Fortún també era una gran coneixedora del conte popular de tradició hispànica i té recopilacions com este de los cuentos que Celia cuenta a las niñas o los cuentos que Celia cuenta a los niños, que n'hi ha un altre també, on recupera tot aquest patrimoni també popular de la cultura hispànica. O sigui que, com veieu, hi ha com una gran tradició des del segle XIX aplegant a tot el segle XX fins a jo diria, l'esclafí de la Guerra Civil, i González Martí és com ja dels últims, juntament amb Enric Valor, de recuperar aquesta contística popular i que servisca per un costat per a reivindicar una llengua, per un altre costat per a la didàctica, també per a la difusió del coneixement de la història de la nostra cultura i sobretot també per a gaudir, per a passar-ho bé, perquè els contes en primer lloc són per això, per a fer-nos somiar, per a evadir-nos. Bé, he parlat ara d'Enric Valor. Efectivament, quan tot el món pensa en contística popular valenciana, tot el món pensa en Enric Valor, ningú pensa en González Martí. Enric Valor, entre l'any 50 i el 51, publica aquestes recopilacions de rondalles que ella havia replegat en les comarques muntanyoses d'Alacant, i bé, durant moltes dècades ha reivindicat la producció d'Enric Valor en tota la raó, per dues qüestions, per un grandíssim valor literari, per aquest llenguatge acurat i aquesta sintaxi polida que utilitzava Enric Valor, i la veritat és que és un plaer llegir les seues rondalles, són rondalles que fluïxen i que des de la primera línia fins a l'última no pots soltar-les, exactament igual com passa amb els contes de González Martí, tal qual. És a dir, tu comences a llegir les primeres línies d'un González Martí i l'acabes, perquè té una cosa que t'atrapa. I després està aquest valor també etnogràfic, per la profusió de descripcions d'ambients, d'atmosferes, de costums tradicionals que també anem a trobar en González Martí, d'acord? O sigui que realment hi ha molt de vincle, molta relació entre la forma d'entendre la contística d'Enric Valor i la de González Martí. Per aquesta línia de valor literari hi ha un treball molt acurat del llenguatge en els dos i també per la línia etnogràfica que després veurem. González Martí escriu els primers 8 contes durant la Guerra Civil a Madrid. Clar, imaginem-nos la situació, una situació d'incertesa, una situació de desgarro, una situació de llunyania de la seva estimada València, un moment en què no saps què va passar, perquè estava encara tot produint-se en aquest moment, ara ja tinguem la mirada de la història des de 2022, però en aquell moment com se vivia. I González Martí en aquesta incertesa decideix posar-se a escriure contes en valencià. I diu Carles Salvador a aquest respecte, diu: en aquelles hores de confinament, l'escriptor que hi havia dins d'ell mateix escoltar les veus de l'home que enyorava València, que recordava personatges i històries dels nostres segles medievals, i amb tota naturalitat, en posar-se a escriure el primer conte, ho feu en valenciana llengua. Bé, a mi m'agrada pensar també que els contes li van servir a González Martí per a allunyar-se d'aquesta realitat tan dura que l'envoltava en aquest moment, per a evadir-se, per a somiar a través de la literatura en altres realitats, i crec que també la literatura té aquesta vessant sanadora o terapèutica en els moments més durs de la vida. Carles Salvador també dirà: Don Manuel és historiador de la ceràmica dels segles medievals. Per a historiar-la li ha calgut estudiar tots els aspectes de l'època. És veritat, és un gran especialista en l'edat mitja. Reis, cavallers, menestrals, ambient, costums, indumentària, institucions. Diu: ajuntem-hi gust literari, imaginació creadora, possessió de les tècniques de l'escriptor i del llenguatge ric i arcaic de València, ajuntem-hi amor a València i voluntat ensems i tindrem l'escriptor que ens mancava. En aquest moment és com una coctelera, ell defineix tots els ingredients, i s'estima València, i aquest coneixement de la seva història, i aquest gust literari, i aquesta capacitat també per a generar una trama que atrapa al lector, i aquesta imaginació creadora, tècniques narratives que són les que aplica en els seus relats meravelloses, i el producte dels contes del Pla i de la muntanya.
Llegir-los és com passejar pels carrers de València, aquells que transcorreixen per la ciutat, per la urbs valenciana de la capital. Bé, és al·lucinant, no? Estan tots els carrers del casc antic de Ciutat Vella estan recollits i descrits i és una passada, és com anar per el mapa. Quasi es podria traçar un mapa medieval a partir dels contes de González Martí, que seria un projecte també superbonic, perquè les descripcions que fa és com si estigués passejant per allí, veient-ho i olorant i escoltant els sorolls, i és molt sensorial. Això demostra el coneixement que ell tenia de la vida valenciana en aquests segles. I després també aquelles trames que passen fora de la ciutat de València, que passen en poblets, en llogarets, ara després veurem alguns d'ells, de l'antic regne de València, doncs també respiren autenticitat i te claven en una atmosfera com si estigués viatjant en el temps i anant amb González Martí al passat. És al·lucinant. Tots els estaments socials de l'època estan recollits també en els seus relats, això també és molt bonic. Tenim camperols, artesans, les classes més populars, més baixes, tenim la noblesa en tots els seus estrats i també molts religiosos, monjos, frares, retors. Fins i tot la figura del rei apareix sovint en els relats, cosa que també li dona com una versemblança, és a dir, parla dels reis del moment i fa referència a Pere VI o a Pere IV i estan ahí, i aquests reis en aquest moment. Si ens anem als contes del Pla i de la muntanya del segle XIX, ell allí, González Martí, vol posar el focus en les figures oblidades de la història, cosa que em sembla molt precursora i molt pionera en aquell moment. Estem parlant d'un moment en què uns anys abans Unamuno havia parlat de la intrahistòria, de la necessitat de recuperar aquelles històries xicotetes, minúscules, que la història oficial en majúscules abandona o deixa pels racons. I González Martí, com si a replegar aquest testic d'Unamuno, decideix recuperar en el segle XIX la història dels contrabandistes, dels roders, que figura més fascinant, una figura antisistema ja en el segle XIX. Les conspiracions, els motins, violacions, venjances, desafiaments, follies, crims, la forca, el garrot, el botxí. És a dir, totes les figures que queden un poc en la perifèria de la història del segle XIX són les que ell recupera en aquests contes. Com Galdós, i és molt curiós perquè González Martí inclou en el volum de contes del segle XIX un pròleg molt breu de Benito Pérez Galdós, com volent entroncar en la tradició de Benito Pérez Galdós. És un pròleg escrit en 1875, per tant no ha pogut ser escrit per al nostre amic González Martí, però ell el recupera i el col·loca com a part del seu llibre, com entroncant en aquesta tradició, formant part d'ella. I tal com feia Galdós en els seus episodis nacionals, veritat, vosaltres els conegueu, i aquestes històries són la macrohistòria, la història en majúscules, es conta a través de personatges anònims o personatges ficticis, personatges que representen el poble, que estan vivint aquesta mateixa història en majúscules que estudiem en els llibres. Aleshores, mesclant personatges reals històrics i personatges anònims inventats, se va avançant amb la trama. I diu en el pròleg Galdós, diu: si a la història no hi haguera res més que batalles, si els seus únics actors foren les persones cèlebres, que petita seria. O sigui, la història necessita estar complementada i veure's des de tots els focus, des de totes les òptiques, perquè si no estàs contant només que una història i n'hi ha milers. La posteritat, però, vol enregistrar-ho tot, excava, regira, escorcolla, interroga els oblidats ossos sense nom. Els oblidats ossos sense nom són els que li interessaran a González Martí aquests contes del segle XIX i quasi pareix que s'estiga anticipant als estudis culturals, a Edward Parmel Thompson, quan Thompson diu hi ha que recuperar aquelles persones que han arribat a los callejones sin salida de la història, n'hi ha que parlar dels perdedors també de la història, perquè ells també han fet història i pareix que González Martí també estiga així, reivindicant aquests perdedors i aquests oblidats. Bé, en 4 punts, ràpidament, com definiríem l'estil narratiu de González Martí? I permeteu-me que vega. Vaig a citar també així a Carles Salvador perquè, com sempre, li dona la diana al centre. Diu, és una prosa viva, nerviosa, dinàmica, que es llig ràpidament, però minuciosa i detallista. Com és possible que es pugui crear ritme i tensió narrativa amb aquesta minuciositat i aquest detallisme? Ho aconsegueix González Martí, és a dir, és capaç de descriure amb molta precisió
personatges i atmosferes i al mateix temps que no decaiga el ritme de la narració, de l'acció, del que està passant dels esdeveniments. Enllaça també amb aquesta característica de que tots els elements de les descripcions estan perfectament triats per a crear-nos aquesta ambientació, aquesta atmosfera i clavar-nos dins d'ella. Després també una característica de González Martí és que al llarg d'aquesta narració, de tant en tant i d'una forma que no empalaga ni resulta mai en la vida ni pretensiosa ni pesada ni res, ell va esguitant com en xicotetes reflexions filosòfiques i morals sobre la condició humana, sobre el bé i el mal, sobre l'amor, sobre la mort, sobre les conductes honestes i les deshonestes, i llença ahí com missatges en els quals puguem veure un poc quins eren els principis i els valors d'aquest home, a través d'aquestes xicotetes reflexions que esguiten la seva prosa. I després, este punt, el quart, diu, en ella, en esta prosa, s'han unit poesia i erudició. Que bonica definició que faci Carles Salvador, i no pot tindre més raó. Poesia és la bellesa estètica de la literatura, i aquesta vessant que té que veure únicament en el gaudi de produir una cosa artística, que són estos contes, i després erudició, coneixement. Són uns relats en els quals tu disfrutes com a lector, però al mateix temps aprens. I això és meravellós, no? Té aquesta combinació de poesia i erudició. Una erudició històrica, diu Carles Salvador, amostrada senzillament, sense enfarfecs, agradosament, literàriament. I aquest adjectiu últim, aquest adverbi últim, és el que em sembla el més important de tots. Com traduir tots els coneixements i tota l'erudició que tenia González Martí en un producte que és purament literari. Que meravella, trobar aquest cercle, aquesta combinació ideal. I González Martí ho aconsegueix. Bé, vaig a parlar-vos de 3 relats. Vaig a centrar-me en 3 relats i, com no podia ser d'altra forma, he escollit 3 relats que es desenvolupen prop de Morella o a Morella. Vaig a fer-li un xicotet homenatge també a aquesta localitat de la qual ell era fill adoptiu i encara està ahí la seva estàtua. Vaig a parlar de 3 relats que s'ubiquen, ell anomenava aquesta comarca el Maestrat, ara diguem esports, més pròpiament, però és veritat que el Maestrat era una gran comarca que tenia també part en Aragó, part a València, part a Castelló. Aleshores, aquesta gran comarca ell la té en compte i ara veureu quina definició fa, quina descripció fa d'aquest món. I són els 3 relats que teniu ací, Els promesos de la Penya Verde, Penyarroig i Vallibona o El renaixement d'un poble i La cova dels diamants de Castell de Cabres, els quals vos recomanem moltíssim si no heu llegit, llegir a continuació després d'esta conferència i gaudir-los perquè paga moltíssim la pena. I vos he posat, ja conegueu a Morella, la fotografia és, no fa falta que la descriga, és una autèntica meravella, sembla com flotant ahí enmig del cel, que és com un mar, en aquestes muralles meravelloses que la rodegen. I després teniu la Verge del Roser, l'ermita que té a Xiva de Morella, que és aquesta ermita blanca, i un carrer de Castell de Cabres, un carrer actual, avui en dia, de Castell de Cabres. Mireu com comença el conte dels promesos de la Penya Verde. I a mi m'agrada molt aquest inici perquè em recorda moltíssim a les llegendes de Gustavo Adolfo Bécquer. Gustavo Adolfo Bécquer sempre tenia un nivell com de presentador de la llegenda. I aquest nivell en narratologia es diu nivell extradiegètic, és a dir, el diegètic és el conte en si i l'extradiegètic és aquella figura de presentació o d'introducció que serveix per a convidar a la lectura d'un text i un poc introduir-la, una mena d'introito. I així tenim aquest joc introductori de González Martí. És com si González Martí ens parlara i ens diguera jo he conegut aquesta llegenda i vull transmetre-la i vull contar-vos-la, pareu l'orella perquè paga la pena. A mi em va deixar fascinat i a vosaltres també vos la deixarà. Així comença Els promesos de la Penya Verde. Diu, la comarca del Maestrat, en l'antic regne de València, és un conjunt d'abruptes muntanyes, algunes de les quals arriben fins al cel, i que tan sols estan poblades d'espígols i romers, pins i carrasques que sembla se sostenen en equilibri inestable en les pedregoses pendents d'aquells barrancs. La descripció és, si aneu tal qual, és així, l'espígol estàs olorant-lo. Lluny estan els pobles els uns dels altres i quasi tots en les crestes de les roques.
Però no se corren moltes llegües sense que una ermita o una masada isca al nostre pas. La història d'esta gent d'acer, que entreguen generosos a la terra tota la seva suor en penosos treballs que ofrenen a la pietat divina demanant la pluja o implorant clemència en la pedregada, està plena de llegendes i fets sobrehumans que en tots els segles han augmentat la fe i l'amor a les tradicions. I és així, és una zona del País Valencià amb molt de pes de les tradicions. I és veritat també tot este punt de demanar-li al cel, demanar-li a la Mare de Déu o als sants que els ajuden en les collites, que siguen pietosos en el que han produït per a poder menjar, perquè és una zona en la que destrossar una collita o tindre una pedregada o passar una mala pluja pot ser desastrosa, està tot confiat a la terra. Quantes neoïdes, diu González Martí, a l'ombra d'una copada noguera, vora riu, escalfant-me vora la llar, embaumada per l'olorosa carrasca. És a dir, recordo quantes anècdotes, quantes llegendes, quants contes m'han contat venint a esta terra meravellosa, que quasi és com una terra mítica, com un Macondo per a ell, que conté tots els elements mítics dels contes. Diu, d'entre totes aquestes històries, ne trie una, senzilla, idil·li encantador en el que la mort no és l'obligada fi i que és com una atzucena entre esbarzers i argilagues. Bueno, que bonica definició del relat que va contar-nos. He trobat una cosa molt bella entre esbarzers i argilagues, vull contar-la. Diuen que deien, que deia, i així és com comença allà la història dels promesos de la Penya Verda. M'agrada molt com descriu el maestrat, els ports. Crec que hi ha un gran coneixement de la terra, un gran coneixement etnogràfic, geològic, de les tradicions i un gran coneixement també de la gent. Diu, esta gent d'acer, és que és veritat, és gent molt forta per a viure aquestes temperatures tan extremes, com diuen allí, diuen 10 anys d'hivern i 2 d'infern. D'hivern, però d'hivern dur, i d'infern de molta calor, 2 mesos en estiu. És a dir, temperatures molt extremes, molta llunyania dels nuclis urbans, i aquesta gent és molt forta, molt resistent, i ella ho sap, González Martí ho sap, i ho venera, i admira aquesta valentia d'esta gent, d'esta terra. Un poquet de l'argument dels promesos de la Penya Verda, per a que veieu un poc com són les historietes que ens conta González Martí. 1410. La malaltia de la lepra s'estén per tot el maestrat i arriba a un poblet que es diu Xiva de Morella, que està ell ho explica, i és veritat, és així, està en una espècie de vall entre muntanyes que li dona un poc de recer a la climatologia tan extrema i fa com un xicotet, com si fos un xicotet vergel, i de fet es poden cultivar fins i tot elements de l'hortó valenciana, a Xiva de Morella. I allí tenim una jove que li diuen Magdaleneta que està malalta, que ha agafat la lepra, i son pare, Toni, s'aclama a la Verge del Roser, que és la protectora del poble de Xiva de Morella, i la jove salva la vida. En agraïment, el pare que vol fer-li un retaule a la Verge i decideix anar fins a Morella, agafa ja una descripció molt bonica de quan agafa l'haca, se'n va per totes les curvetes fins a arribar a Morella cap a dalt, i arriba allí i va a l'arxiprestal de Morella, a la basílica, i li demana al mestre Jacob Marc que per favor vaig també a Xiva de Morella, que està pintant ell allí, ha vingut des de València per a pintar el retaule de l'arxiprestal, que vaig també a Xiva de Morella a fer-li un retaule a la Verge. El jove accedeix, visita Xiva i es queda prendat no de Xiva ni de la Verge, sinó de la filla, de Magdaleneta, i decideix seduir-la. Decideix seduir-la, ella és una jove inexperta que no ha tingut mai en la vida relacions amb xics i per a ella és fascinant conèixer este pintor, i ell la capdella de manera que li diu, bueno, una nit d'estes aniré a la teva habitació i tu m'obriràs la porta i jo entraré. Ella sap que alguna cosa dolenta està amagant-se, que n'hi ha una intenció que no és la correcta, però està tan fascinada i és tan joveneta que es deixa dur. Un dia el jove pintor entra a la cambra de la xiqueta de nit del dormitori i en aquest mateix moment, quan està a punt de deshonrar-la, un soroll enorme en tota la vivenda. S'havia caigut el retaule que estava pintant de la Mare de Déu, s'havia caigut a terra i havia interromput totalment el que anava a passar allí. Pugen correguents a l'estança de dalt i veuen el retaule en terra. L'alcen i el retaule està perfecte, no s'ha fet res malbé, està perfecte. Aleshores és una espècie de miracle i al dia següent el pintor rep una carta. En la carta
el que li conten uns amics de València és que ell estava promès amb una noble de València, que havia estat ocultant això, aquesta informació a la jove de Xiva de Morella, i aquesta xica a la qual estava promesa, aquesta noble, s'ha fugat amb un morisc ric i se n'escapa de València. Aleshores, ell en aquest moment veu la llum i diu, bueno, això segur la Mare de Déu, que m'ha obert els ulls i que m'ha fet veure que la bondat i la honestedat estan del costat d'esta jove de Xiva de Morella. Jo li demane perdó, sincerament arrepentit de tot el que ha fet, i finalment s'acaben casant els dos davant del nou altar, del nou retaule de la Verge del Roser, els promesos de la Penya Verda. Un altre conte, Penyarroja i Vallibona, o el renaixement d'un poble. Teníem en el conte d'abans, teníem la lepra, 1410. També estem ara en el segle XV, a mitjans del segle XV, i en lloc de la lepra tenim una altra epidèmia. Veieu, és que les epidèmies no les hem inventades en el segle XXI, amb el coronavirus, i també es patien molt les epidèmies en aquell moment terriblement, i més en aquests pobles que estaven separats, amb molt difícil accés als mitjans precaris que hi havia de medicina en aquell moment. I una fortíssima pesta s'escampa per tots els pobles del Maestrat i arriba a Penyarroja. Penyarroja és un poble ja de Terol i fa un estrago terrible, mata tots els habitants, excepte, conta la llegenda, a 7 xiques joves que eren les 7 cosines. Per tal de repoblar el poble de Penyarroja, es decideix portar a 7 joves de Vallibona, pujar-los fins allà i celebrar les noces i que es casen i que el poble es repoble. Això conta la llegenda popular. I de fet, este conte acaba amb este fragment que teniu així en blau, que és quan González Martí explica l'origen de la tradició d'una romeria que porta fent-se cada 7 anys, en honor a aquests 7 joves, des del segle XV fins avui en dia, que és una pujada des del barranc de Prades en romeria des de Vallibona a Penyarroja. Aleshores pugen els joves de nou una altra vegada i explica González Martí, diu, cada 7 anys en honor d'aquestes 7 dones, a l'endemà del dia de l'Ascensió, ix de Vallibona pel barranc de Prades una numerosa romeria que arriba a les 4 de la vesprada a Penyarroja, on són molt ben rebuts i obsequiats. Fan nit a l'ermitori de la Mare de Déu de la Font, en la qual església els de Vallibona tenen altar propi. I al següent dia, cap a les 8 del matí, se diu missa solemne per a després emprendre el retorn de la romeria. Està explicant l'origen d'aquesta romeria. És molt coneguda la romeria del Sexeni de Morella, per la rogativa també per una pesta a Morella, i jo crec que aquesta romeria és menys coneguda i també és ben bonic l'origen, aquesta idea que és cada 7 anys per les 7 xiques que van repoblar el poble. Així teniu una imatge actual del poble de Penyarroja, que és així oficialment, de Tastavins, a Terol. Ja veieu que està ahí encaramat en la falda de la muntanya. I tenim així Vallibona, també, que és un poble al que costa prou accedir per carretereta, arribar, es fa pesaet, però val la pena perquè després el paisatge i ja veieu quina meravella de poble hi encaramat en la muntanya. Bé, vaig a mostrar-vos així una escena que mostraria un poc aquesta passió per les costums i per l'etnografia popular que tenia González Martí, que és l'escena de la matança del bou a Vallibona. Quan són convidades les 7 joves, abans de la pesta, baixen un dia en burros i en haques al poble de Vallibona, des de Penyarroja, per a assistir a la matança del bou, que era un moment molt important al llarg de l'any, veritat, perquè era com tornar una altra volta a renaixer en la carn del bou i produir aquestes conserves que van a durar tot l'any. Esta que teniu així baix, que en la zona s'anomena frito, no sé si ho heu provat alguna vegada, ells s'anomenen el frito, ho tenen durant tot l'any, que es va durant fins a la següent matança, i vos llis l'escena de la matança del bou, que la veritat és que és una meravella, i jo com vinc de família de carnissers, perquè el meu besavi, ma abuelo, ma mare, tots han sigut carnissers, mon tio i tal, vaig consultar amb ma mare i dic, això te quadra, aquesta descripció i la forma que tenen també de tractar la carn del bou i tal, i em va dir, tal qual, o sigui, és així, no? O sigui, que ahir González Martí demostrant el seu coneixement també en les arts del carnisser, cosa que és al·lucinant. Diu, se tragué al bou de l'estable, s'assegurava el cap, nugant-li les banyes amb una corda molt grossa, i esta a una anella que havia clavada en la paret. Per aquell bou no fera cap estrany, quedant mort a la primera ganivetada del carnisser i caient en terra. Així tenim un carnisser matarife.
El pesaren, donant 37 arrobes i 4 lliures. I després era cosa de veure la netedat i la lleugeresa amb què el so Gasparo, que era el carnisser, el degollà per arreplegar tota la sang. I amb la ganiveta li tallà les potes i l'obrigué en canal per a treure-li les entranyes i anar separant la pell. Els trossos de les costelles se salaren, després de desmagrats els lloms per a fer-lo en frito i alçar-los en l'engerre, com les espaldes i cuixots se destinaren per a fer cecina, que també és molt típica de la zona, la cecina. Les dones arreplegaren el cor, fetge, renyons, lleu, allò que se diu la tanda, per a portar-ho a la cuina i amb altres trossos de carns guisar-ho, perquè tot s'havia de consumir en 2 dies per tal que no se fera malbé. I descriu com durant 2 dies estan contínuament fent menjars, diferents tipus de preparacions per a donar-li eixida a tota la carn del bou i que no es fera malbé i que se la pogueren menjar entre tots. I ja l'últim de relats que volia mostrar-vos, la cova dels diamants de Castell de Cabres. Així, González Martí el que fa és fusionar magistralment 2 llegendes, que ja em sembla ja la repera, quan fusiona les dues. Per un costat ens fusiona, tenim la història del miracle del Mocauret, que tots coneguem, veritat? La història aquesta de Sant Vicent Ferrer fent un dels seus sermons a València i de sobte diu, si voleu fer una obra de caritat i ser uns bons cristians, seguiu el Mocauret, que vos portarà unes persones necessitades. I el Mocauret se'n va volant, se n'entra per una finestra del carrer de Tapineria i la gent corres darrere i accedeixen a la vivenda i allí troben una viuda que està a punt de morir i un xiquet en una situació molt precària, molt miserable, i aleshores tots diuen, bueno, ara és el moment d'ajudar a aquest xiquet, tirar-lo endavant, i comencen a fer-li caritat, i la fantasia de González Martí meravellosa, i aquest xiquet, quan se fa major, es converteix en un naturalista i en un gran coneixedor de les herbes i de les seues propietats medicinals i de les propietats medicinals de les pedres també, que en aquell moment ja sabeu que les pedres també es consideraven sanadores. Bé, tenim aquesta història per un costat i per un altre costat tenim la història de la cova del drac de Castell de Cabres, una cova que està en la tinença de Benifassà, que és aquesta que vos mostre, i que segons la llegenda dels pobles de la zona, de la tinença, vivia dins un drac alat que quan s'acostava alguna persona la devorava i que la cova estava plena d'ossos de les persones devorades i que dins ell estava guardant un grandíssim tresor. I aquest tresor seria d'un jueu que va tindre que fugir d'Alcanyís perquè estava sent perseguit i que portava un cofre enorme tot ple de diamants i aquests diamants es va amagar en aquesta cova del drac i el drac estava com vigilant, protegint aquest immens tresor. Bé, doncs fusionant aquestes dues històries i dues llegendes, la de Sant Vicent Ferrer i la de la cova del drac, crea ell la cova dels diamants de Castell de Cabres, que és un relat també deliciós. I així he rescatat una descripció, me pareix també que preciosa, de l'ambient del mercat de Morella. No sé si alguna vegada heu estat diumenge en Morella, allí el mercat és el diumenge, i el mercat es fa, segur que heu passejat per este carrer que té Porxes, no? Allí mateix, allí és la plaça del mercat, és on se celebra el mercat baix d'Esporxes i la gent va caminant per baix. Diu, a poc començà l'animació de la plaça amb la concurrència dels compradors, que pegant-se colzades anaven cap amunt i cap avall per l'estreta via que deixaven les parades de venda, i és així, perquè és estretet. Semblava com si tots els habitants s'hagueren tirat al carrer per abastir-se, de morencs que no arribaren a ells els abundants queviures. I ara descriu el mercat de Morella els productes, que és fabulós. Diu, els grans préssecs de calanda i aigües vives, les aromoses pomes d'Hortells, les peres d'aigua del Forcall, les lletugues i carabasses tendres del Mas del Moll, les cerves de la Torre Xiprer, els pimentons i confitures de Catí i Sant Mateu. Cada dona, senyora o menestrala, que a l'hora de comprar no admetien distinció de classe, corria cap ací i cap allà, amb la canesteta davall del braç esquerre, comprant el que més li entrava pels ulls en cada parada, perquè fins al proper diumenge no hi hauria altre dia de mercat a Morella. La descripció del mercat que podria perfectament aplicar-se també avui en dia. I que meravella que González Martí es notava que s'havia passejat molt pel mercat i que li havien cridat l'atenció als productes i s'havia volgut documentar d'on venia cadascú, i aquesta observació etnogràfica tan meravellosa que tenia González Martí. I així una imatge del mercat de Morella en una parada, ara, avui, actualment, en la nostra època, per a que veieu un poc
com les tradicions que González Martí va descriure, perviuen algunes d'elles, afortunadament. Res més. Espero que este repàs, este recorregut per la contística de González Martí vos hagi interessat i vos hagi motivat a llegir la vessant literària d'esta figura tan important de la nostra cultura, de la cultura valenciana, i tant de bo, prompte puguem tindre reeditats estos contes i tant de bo també les generacions més joves, els estudiants dels instituts, puguen llegir-los, perquè crec que contenen un valor lingüístic brutal i un valor emocional també molt alt. Així que espero que aquesta conferència servisca també per a reivindicar-los una mica. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Puri. Fantástica xerrada. Pues bueno, hay que coger ese reto, ¿no? A ver si se puede llegar a un acuerdo con los herederos de los derechos de edición y reeditar los contes de Diumenge, que sería fantástico. ¿Alguna preguntita de los presentes? ¿Algún comentario? També té molts relats que passen per València i els volts de València. El que ara serien els pobles estos que ha incorporat la ciutat de València i els afeseus, Benimacle, tots aquests pobles que estan aspirats per la ciutat, que en aquell moment eren llogarers i eren pobles independents, ell també els descriu molt, aquests poblets, aquests ambients, i fins i tot arriba a descriure també ambients de la Ribera, de les comarques més centrals de la comunitat valenciana. O sigui que passejar un poc pels seus relats és com fer un volt per la València medieval des dels llogarers més xicotets fins a la gran ciutat. I aquest valor de mapa, aquest valor de traçar una geolocalització de com era València en aquell moment, crec que també és un dels grans plus que té aquests relats. Ja ho he dit abans, crec que seria un projecte molt, molt xulo, un mapa interactiu de la València medieval a partir de... Això s'ha fet moltes voltes amb autors que han treballat molt el que és les localitzacions, els espais. Ara mateix el tema de les noves tecnologies ens permet per això crear una espècie de mapa on podries anar picant i veient tots aquests espais com els ha descrit González Martí i seria molt interessant. Hola, se sent? Sí. No, res, jo felicitar-te perquè la intervenció ha sigut el que esperàvem, provocadora i molt interessant. I m'ha agradat moltíssim el que has de replegar de Carles Salvador, que m'agradaria que ho tornares a posar perquè ho has passat molt ràpid, si és possible. Quan ell conta que González Martí està a Madrid i aleshores com se senten i que enyora i possiblement aquesta és la motivació fonamental d'estos contes. Sí, sí, totalment. I tots els que hem estat a Madrid, que som valencians, hem sentit de tant en tant Ixa i com ho recança. has llegit realment és molt emocionant. Molt, sí, sí, a mi efectivament, Maria José, també és un fragment que quan el vaig llegir se me va posar la pell de gallina perquè me vaig imaginar això, una persona profundament valenciana, amb una estima molt gran cap a la nostra terra, en una situació bèl·lica que no saps com va acabar en aquest moment, perquè nosaltres ja sabem que acaba en el 39, però ell en aquest moment no sap què va passar-li, si va eixir al carrer i una bomba va caure-li i va morir, si va perdre les persones que coneix, que estima. Era una situació de moltíssima incertesa. I ell en aquest moment trobo el refugi i vaig a concentrar-me en l'escriptura literària perquè això és la forma de protegir-me d'un moment molt terrible que és viure en una guerra i més en una capital com Madrid, que si sabeu, Madrid va patir moltíssima violència entre els propis veïns també, les famoses saques. Era una situació que la gent no dormia per les nits perquè no sabia què anava a passar, però que anava a passar que te podien traure a punta de pistola i portar-te i pegar-te un tir a la nuca i quedar-te en un bancal de les afores. I això passava a Madrid contínuament. Aleshores, pensar en aquest context i que González Martí estava allí com
protegint-se, tirant la vista enrere, anar-se'n a la València medieval, evocant com era aquesta València que tant s'estimava i evadint-se durant, no sé, les hores que poguera estar escrivint d'aquest context tan terrorífic, em sembla, bueno, terrible, no? Quasi com de novel·la, és com una escena de novel·la. En una pensió que diu que estava en el carrer del Libertat i escrivint al mateix temps el primer tom de la ceràmica de Levante espanyol. Al mateix temps. Al mateix temps. I anant a visitar la biblioteca i la col·lecció de l'Institut Valencià de Don Juan. O sigui, Mare meua. fenomen. Que crac. Sí, sí. Molt bé, pues fantàstic. Fem Hem sigut puntuals. un ratito nos tomamos a tomar un café y volvemos a las 11:30. Muchísimas gracias y hasta luego.